Sí, encara veu quin vestuari, que han tingut a tots els nens. I avui hi ha nervis per part de tots, totes estan totes, perquè aquest any només tenim tots. No hi ha nens aquest any. I els nens, no sé si és perquè... Penso que una miqueta més el sentit del tot i el tema, no? Però les nenes estan totes molt nervioses. Però avui tenim a l'autora de l'obra també nerviosa, que és la Maribat. Ella s'ha basat en una pel·lícula que fa molts anys va veure, que es deia El pájaro azul, bueno, l'ocell blau, o no sé què, francès, i ha escrit un guió adaptat a les nenes que tenia. I és una història preciosa, amb una moral i aquest guió molt maca. Bé, doncs, a la nit, diversos mons, i tots eren màgics. Era com si les dues estiguessin fent un somni comú. Les nenes tenien animadors a casa i estaven acostumades a guardar amb ells. I si trobem una petita amb nosaltres? I bé, busquem-lo i després ja veurem. I si no entenem el nostre idioma? I si no el trobem? Maria, te la capita ràpid. Què és això? De cop i volta, i aquí necessito la vostra imaginació, tot es va començar a posar blanc. Com en un núvol. Un munt de nens petits corrien feliços per aquí jo. I una dona vestida de blanc, amb sonalls, bolquers i mitjons de nadó, penjant els seus vestits, els hi pregunta. Qui sou? Som marins. Jo sóc Nerea, digues a mi a germana Ariadna. On sou? Vostè té l'ocell blau? Estigues quieta, nena. Només busco l'ocell blau. Aquí, només estiguem. Tots són feliços. Ho veieu? Són estrangeres i ja se n'anaven. Au, vés a jugar. Vés a jugar i jo vinc a jugar. Et cuidaran quan estiguis malalta i quan no ho estiguis.